a l'Abel, hi ha llocs on la neu d'aquest cap de setmana ha estat molt ben rebuda, com és, per exemple, el cas del Penedès. De fet, hi ha un refrany, juntament amb aquest que dèiem ara, que diu «La neu de gener omple el graner». Doncs bé, ho ha volgut comprovar el Josep Palau, que ha estat fins a les vinyes de Font-rubí, a l'Alt Penedès, per comprovar justament això, si els pagesos de la vinya estan contents amb aquesta nevada. Som a Font-rubí, concretament al punt més alt de Font-rubí, que és també el punt més alt de la comarca de l'Alt Penedès. Com veieu, les vinyes plenes de neu, totes nevades en aquest punt, i per comentar la situació i què comporta la neu per les vinyes hem vingut a parlar amb en Xavier Lluc, que és l'alcalde de Font-rubí i a més també el president del Consell Comarcal. Però no només això, Xavier, sinó que a més ets pagès i per tant saps del que parlem, eh? Sí, jo em dedico professionalment a la vinya i aquesta nevada per la vinya és molt agradable i molt bona. Això t'anava a dir, què suposa la neu? Perquè ho veiem així, pot semblar, a veure si patirà la vinya, si passarà fred, però és bona la neu, no?, per la vinya? Sí, la neu és aigua. Tenim aigua sobre el subsol, que aquesta aigua s'anirà fonent a poc i anirà entrant fins baix a les arrels dels ceps. És una aigua bona, com també ho és el fred. Tant l'aigua com el fred és bo pel cep. El que volem és que aquest fred, aquestes glaçades ens matin els possibles infeccions que hi puguin haver. Si aquesta precipitació que ha caigut hagués caigut en forma d'aigua en lloc de neu, què hauria passat? Hauria sigut igual de bona? Sí, si hagués caigut d'una manera molt adequada en forma d'aigua. No és el mateix una tempesta, que la mateixa aigua hagi caigut en 10 minuts, que no així. Però la millor manera és amb neu, perquè aquesta aigua està parada sobre el terreny i es anirà fonent i anirà entrant tota cap al subsol. Quan plou, l'aigua s'escorre i se'n va. En canvi, quan neva, tota l'aigua s'aprofita. I ara, Xavier, com a president del Consell Comarcal, a banda del que estem veient aquí, al punt més alt de la comarca que em deies tu abans, com ha sigut el pas de Filomena per la comarca? Per nosaltres ha estat molt beneficiós, perquè han estat pluges amb mesura, hi ha hagut petites nevades en diversos llocs de la comarca, en algun lloc aquella nevada només ha durat la primera nit, en d'altres llocs, com a meitat més alta de la comarca, que aquesta neu ha durat un dia i mig, la neu també ens porta diversió. I hi ha hagut la possibilitat que la gent de la comarca pugui anar amb els nanos a veure neu, a trepitjar neu i a fer algun ninot de neu. I a dia d'avui ja pràcticament de tota la comarca aquesta neu ja ha marxat i només ens en queda en aquesta part més alta. O sigui que no ha fet cap estrall, no ha fet cap mal, no ha impedit la mobilitat de la gent i a més ens ha regat els camps. O sigui que per nosaltres ha estat beneït. De fet, com diuen a bona part de Catalunya, però sobretot ho diuen també aquí al Penedès, corregeix-me, Xavier, si ho dic malament, any de neu, any de bé de Déu.